en aquests moments, en els quals el que estem assistint segur és a la fi del bipartidisme, és el gran moment de l'obertura de tot allò que estava tancat a partir dels anys 80 i 90. I l'obertura de tot allò que estava tancat significa en aquests moments la possibilitat de realitzar un referèndum, és a dir, que el dret de decidir dels catalans, aquell clam dels catalans i les catalanes durant tant temps, es pugui realitzar. Per fer això, en Comú Podem ara mateix és l'única candidatura a Catalunya, l'única confluència que com a expressió d'una confluència plenament catalana tindrà un grup parlamentari propi que té en el seu programa la realització del referèndum i que ha construït les aliances que fan possible això a l'Estat. Les aliances amb les confluències valencianes, la confluència gallega i l'aliança amb Podemos, que ha permès, perquè Podemos ha posat també en el seu eix de campanya el dret a decidir dels catalans, permet que per primera vegada en unes eleccions generals els catalans i les catalanes votin a favor del dret a decidir. I crec que aquest és el gran desbloqueig, perquè el 80% dels catalans i les catalanes estan d'acord que la sortida és un referèndum. I que això es pot fer, no és un problema jurídic, és un problema polític. De fet, fins i tot els votants del senyor Girauta majoritàriament consideren que la sortida és un referèndum. Menys els votants del Partit Popular, però que són pocs a Catalunya, tota la resta consideren que la sortida és un referèndum. I això significa el reconeixement de l'expressió de la sobirania de Catalunya i crec que és pel que hem de batallar, pel que batallarem. Però més enllà de tot això, l'expressió de la sobirania són moltes coses també. L'expressió de la sobirania és que s'acabi la corrupció, perquè la corrupció és allò que fa que els polítics, i aquí els senyors del PSOE, els senyors del Partit Popular, els senyors de Convergència i altres senyors, tenen problemes greus amb això. Crec que no podem parlar només de petites pomes podrides, sinó que estem parlant d'un problema sistèmic. Perquè la corrupció afecta la sobirania en tant en quant els polítics no obeeixen al poble, sinó que obeeixen als corruptes. Tenim un altre problema que es diu portes giratòries. I nosaltres també acabarem amb les portes giratòries, les prohibirem, perquè és allò que explica per què els polítics tampoc no obeeixen al poble, sinó que obeeixen a la jubilació daurada que tindran un Consell d'Administració. La pobresa energètica s'explica perquè polítics del PSOE, polítics del Partit Popular i polítics d'altres formacions estan en consells d'administració de les grans empreses energètiques i per això també estem pagant. I deixeu-me, també significa, la sobirania també significa drets socials. I si en aquestes eleccions del 20 de desembre la votació és aquells que han votat reformes laborals, com el cas de Convergència, aquells que han votat amnisties fiscals, aquells que porten al seu programa un contracte únic que és una reforma laboral brutal, això també és una pèrdua de sobirania. I acabo amb una, perquè no ha sortit, jo ho vull dir. En els últims 10 anys, en aquest país, a l'Estat, perdoneu, han mort 800 dones per violència de gènere. I sembla que no sigui un tema de debat. Tots els polítics surten al carrer quan mort una dona i amb la mateixa intensitat que posen cara d'afectació estan retallant el pressupost de violència de gènere. Si haguessin mort 800 persones de qualsevol altre sector social, aquí s'estaria parlant d'un problema d'emergència social. I en aquest cas, a més, en el cas de Ciutadans, tots aquells que han retallat jo crec que són bastant responsables del que està passant i també, en el cas del senyor Girauta, a mi m'ha sorprès que portin al Codi Penal el tema de treure l'agreujant per violència de gènere. A mi això m'ha sorprès.